En aquest 2015, el festival homenatge a Nino Bravo d'Aielo de Malferit fou més especial que mai. A més de rendir tribut al seu cantant més admirat internacional, feia el propi amb el grup local Troia pel seu 40 aniversari damunt dels escenaris. L'esdeveniment es va convertir en un musical únic, creat i dirigit per Joan Castelló, percussionista de l'Orquestra Nacional d'Espanya i, com no, nascut a Aielo de Malferit. I diguem únic i especial perquè la implicació d'excel·lents professionals fou total, tant de músics com tècnics, el que va fer indispensable assajar 2 dies abans per no deixar res a l'atzar. Hi ha un elenc molt important de músics, tant a nivell de música moderna com de música clàssica. Contem amb el percussionista solista de l'Orquestra Filharmònica de Helsinki, Xavi Castelló, contem amb el solista de flauta de l'Orquestra Nacional d'Espanya, contem amb el trombó solista de l'Òpera de Madrid, Teatro Real, i contem amb un elenc de músics que toquen orquestres professionals de música moderna, com Carlos Mar, Miquel, una bona plantilla. I contem també amb un col·lega que és José de Tot Música, que s'està fent una producció de llum i de so que va ser fantàstica. Primeres figures i grans solistes són la part visible de l'espectacle. A l'ombra, però no menys importants, trobem els integrants de l'empresa Tot Música 2, encarregada del so i la il·luminació. Realment la nostra feina és més sonoritzar qualsevol tipus d'acte, és a dir, no sols famosos, sinó quizá orquestres o quizá megafonies de pobles, tot aquest tipus de coses, d'activitats, i és per lo qual anem ara un poc marejats i locos en estos dies, claro. L'assaig és, per tant, indispensable i necessari per realitzar totes les proves de monitors. De 7 músics i 48 canals de taula són dades que constaten la complexitat del treball. Puguem avançar molt la feina del dilluns, que seria impossible en aquestes 3 o 4 hores fer tota la mescla que necessiten, entre altres coses perquè no és una agrupació que normalment toque junts i no saben exactament com empastar dalt, entonces necessiten provar i escoltar-se dalt ja perquè ells estiguin a gust i que el públic pugui escoltar-ho a gust i bé. I tot eixiria bé en la gran festa en record de Nino Bravo, un record no de tristesa sinó d'agraïment per tot el que ens ha donat, la seva gran veu, les seues cançons, la seva simpatia i amor cap al seu poble. Per nosaltres Nino Bravo ha sigut el més, és el més. Claro, pots dir, és que és del teu poble, però és que Nino Bravo era molt gran. I per exemple, jo que l'he tingut prop, que vivia prop de ma casa i que allí jo recordo una anècdota molt boniqueta de quan ell venia moltes vegades entre setmana, jo eixia de casa i tenia un forn, hi havia un forn que feien cassoles, feien el pa, i un dia isc i me'l trobo en el cotxe de fora i dic, che, què passa? I diu, i mira, esperant a ma tia que traga la cassoleta al forn, que se n'anem a menjar-se-la. Que era un home molt amable, i entonces la gent el volia molt. A banda de lo gran músic que era, el gran cantant que era una gran persona. Nino Bravo sempre està present en els seus veïns, però com diem, aquest any també s'homenatja a un grup, a una orquestra mítica del poble, Troia. Els seus membres van rebre exultants la notícia, encara que admeten que per primera vegada els nervis farien acte de presència. És una cosa molt insòmit, perquè normalment els homenatges solen fer-se a persones ja que han faltat. Entonces, per mi és una gran sorpresa poder fer un homenatge a nosaltres que estem vius, i entonces això és un orgull que a mi m'ompli personalment de molta satisfacció. I entonces a mi em va parèixer estupendament i per supost que la cosa era implicar-se al màxim. És una emoció que és indescriptible. Estem amb un nervi, que és raro, no?, tanta gent, tant de temps tocant, tant d'anys tocant per ahir, i que plegui això i estigues com si fos el primer dia que has pujat a un escenari. És molt emocionant i molt agraït a lo que estan fent. Queixca bé, suposo que sí, perquè en els músics que n'hi ha es té que queixar bé, perquè la gent que tenim allà dalt són impressionants tots, començant per Joan Castelló i acabant pel que vulguis, són tots professors. Nosaltres som uns aprendisos al costat d'aquesta gent i suposo que espera que hi serà de cine. Una cosa molt gran
dona compte que estem tant d'any en la música i encara ens posarem nerviosos i tot, perquè és una cosa tan gran, cantar en un espectacle referent de Nino Bravo, saps? I mira, bé, però molt bé, molt bé. Ho hem agarrat molt a gust. Això és el més gran del món, mira. Però estic nerviós. Estic nerviós perquè és una cosa molt gran, Com pot ser? Després de 40 anys, com pot ser? Pues mira, en 40 anys no m'ha posat mai nerviós de res i ara estic més nerviós que mai. La història del grup és apassionant i arranca ja a principis dels 70. Un company meu, Manuel, un tal Manuel Martí, Juan Manuel, i jo anem assajant en guitarres espanyoles a sa casa, començàvem a posar els primers acords en la guitarra i ahir començàvem a cantar cançonetes i això, i s'ho vam planejar, per què no fem un grupet? Que ens agradava i això. I es va incorporar a seguida també un tal Vicent Albero a la bateria i d'ahir va començar. Clar, necessitàvem un baix també, el baix el vam portar d'ahir d'on tenien, un xaval, un tal Juan, d'on tenien, també molt bo. Es va familiaritzar en seguida amb nosaltres i vam tirar endavant el projecte. Quan jo m'incorpore, ella ja estava feta, però prèviament de dir-se Troia, ells venen de Gritos Célebres o Peligro, que tenien abans. I entonces després ja el canvi de nom, ja Troia naix en el 72, crec que és, el 72 aproximadament, fins a la data d'ara. Jo m'incorpore a la Troia en l'any 74, perquè dos components de la Troia se la deixen per muntar una orquestra més gran. I entonces incorporem el bateria Paco i jo, que vinguem d'altres grups anteriors. Jo vinc de Jordan Santa Maria d'Agullent i el Paco ve de Grupo Gage i altres i tal. Els seus inicis està ple d'anècdotes com les relatives a la seva forma de finançament. Jo em recordo que para poderse comprar una guitarra o cualquier equipet que entonces solíem eixir, recordo que necessitàvem ajuda dels pares i recordo que els pares nostres, a mi personalment em van deixar 50.000 pessetes per poder-se comprar equipo de so, guitarres, baix, bateria, tot. I a cada component dels nostres, Jo ja m'incorporé a la Troia i faig una aportació i vaig portar l'equip de veus i la bateria. Y entonces ya la Troia ja tenia el seu equipot i entonces què passa? Que cada un de nosaltres tenia que fer una aportació perquè econòmicament no disposàvem de mitjos. Després què passa? Que per mig de les actuacions anàvem pagant deutes que tenia el conjunt de comprar equipo i per mig de les actuacions que entonces quan començàvem a actuar, jo vaig començar actuant i cobrava la primera actuació que van ser 500 pessetes. 500 pessetes. Després ja passarem a 2.500 pessetes, que era ja un lujo, claro. I des d'entonces ara ha anat evolucionant, també ha anat muntant un poc el caché, fins a les dates d'avui, que últimament nosaltres estem cobrant 1.500 euros, 2.000 euros per el caché de nosaltres quatre. Vinguem d'allà a l'Uruguat. A les 5 del matí, a les 6 del matí, ens va parar la Guàrdia Civil i ens diu, ens fan l'alto, parem, es posen a mirar la furgona i diuen, no sé qué, es que nosotros somos una orquesta y hem de tocar. ¿De dónde vienen? De Matos de Ayalo. ¿Y ahora dónde van? Ayalo. Y en la Guardia Civil es que la China me está vacilando. Digo, no le estoy vacilando. Vengo de Ayalo de Rugat y me voy a Ayalo de Malferit, que es mi pueblo. La seva música, sempre en rigorós directe i amb versions que inclús milloren l'original, s'ha escoltat arreu de tota la comunitat. La complicitat amb el públic sempre ha estat ahí gràcies a un repertori excel·lent. Hem tocat en tot el poble, pràcticament en tot el País Valencià hem tocat, però n'hi ha pobles que estiguem especial carinyo, pobles que estem pràcticament tocant des que es van formar, com és allà a l'Uruguat, que tinguem molta estima, Beniatjar, Alfafara, n'hi ha pobles com Alcosser de Planes, que pràcticament hem fet
tota la vida hem estat, tots els anys, no hem fallat cada any a tocar aquests pobles, tinguem un especial carinyo i a la gent la volem moltíssim, perquè pràcticament hem vist créixer. La gent s'ha fet gran en Morato, la companyia Morato. El Satisfecho dels Rollins ha sigut un tema que nosaltres l'hem portat sempre, pràcticament des que som, i no ens ha fallat mai. Has d'anar canviant, quan teníem, jo recordo que tenia 16 o 17 anys quan vaig entrar al grup. Clar, en 16 o 17 anys, els altres eren un poc més grans, tenien 20, 22, 23, doncs fèiem rock and roll, fèiem a base de rock and roll, Rollins i Purple. Hem anat canviant i hem anat adaptant-se a lo que la gent volia. En principi tocàvem rock and roll, però després ja anàvem als pobles i fèiem el que la gent demanava. Nosaltres portàvem, normalment si triomfàvem, però el que més han triomfat és perquè fèiem les cançons que a la gent li agradava. Per exemple? Per exemple, jo què sé, no sé, o passodobles, o rumbes, o rock and rolls, o sigui, que fem el que la gent. I vam començar primer nosaltres fem primer pels homes majors, i després quan venia el descans ja ho posarem per els xavals més joves i fem més rock, cançons modernes de lo que n'hi havia entonces. Aquesta selecció de temes ha sigut una de les claus del seu èxit, només una de tantes. El truc és, el truc que nosaltres som, a part d'amics, jo considero que és més que una família. És una família, nosaltres som una família, i a nosaltres el que més ha predominat és que ningú de nosaltres ha influït ni les dones, ni les nostres, ni les de ningú altre, m'entens? I això fa que nosaltres, qualsevol decisió que anem a prendre, sempre ho fem per unanimitat entre els quatre junts, a l'hora de treure cançons, a l'hora de comprar, a l'hora d'anar a qualsevol lloc, a l'hora de prendre qualsevol decisió, la fem sempre conjuntament els quatre. Pues que ens agrada molt la música, ens agrada cantar, i ahí està tot. Claro, sense això no hauríem pogut tirar endavant. Això és la base principal. El dilluns 3 d'agost, just en el 71 aniversari del naixement de Nino Bravo, tot estava preparat. La gent que va acudir en massa al pati del grup nou per gaudir d'aquesta gran vejada estava expectant. El secretisme havia sigut absolut, doncs la nit estaria plena de sorpreses en tot el que passara damunt de l'escenari, però no baix, on tot un musicador va treballar de valent per garantir un muntatge espectacular. Ha anat bé, l'únic que, com és habitual ara en agost, molta calor i damunt era un poc complex el muntatge i han tingut que no parar, fer un non-stop i això, ja a les 12 i a l'1 al migdia, la veritat que estava caient a plom, però per a més molt bé i a bon ritme. La gent un poc cansada perquè tinc que dir que venien d'ahir d'un altre event, hem empalmat en però per a més molt bé, està tot a punt, que és l'important. És un muntatge bàsic que puc aportar qualsevol orquestra. El que sí que porta molt d'especial és la quantitat de músics que n'hi haurà d'alt. Hi haurà picos en els que són 17 músics i cada un d'ells té el seu envio, és a dir, la complexitat de cables i de lios un poquet tal. I damunt és que ells no estan acostumbrats a tocar en ells, que és més difícil. Vas a una orquestra que són habituals és més fàcil, ells és un poquet més complex. Però, llevant d'això, i que són 48 canals de taula i que cada un vol una mescla diferent, llevant d'això, bé, és normal. A més, són bons músics i això fa que siga molt fàcil. Fàcil perquè a més es conjuga la satisfacció per ser aquesta l'empresa elegida. Tinc que confessar que ja fa molts anys que he vingut a veure este muntatge i me donava un poquet de maledicció que no siga la meva empresa el que ho feia. I, entre altres coses, perquè m'unia molta amistat en Troia, m'unís molta amistat en el poble d'Aielo, que així venia jo a veranejar quan era molt jovenet, i el que no em quedaran a la nostra empresa me donava un poquet de malicieta. Quan van dir que era jo l'empresa elegida per a fer aquest event, la veritat que m'ho han volcat no sols jo, sinó tota la meva gent en fer que aquest event siguera... Tinc que confessar que m'ho han estirat un poquet el material, que han posat algun foquet més, alguna coseta més, perquè m'ho apetia molt fer aquest event i a més quedar molt bé, clar. Una dotzena de persones més del normal han sigut necessàries per garantir la màxima eficàcia, comptant amb Eloi Pérez al so i Mari Benavent en les llums. El so, avui estarà Eloi Pérez, que ell està acostumbrat últimament a anar en Nueva Època, que és una orquestra de 14 components, de forma que la formació és molt similar a la que tindrem ahir dalt.
Bueno, avui és un poquet diferent perquè avui n'hi ha dos bateries, n'hi ha dos baixos, però poc més o menys la formació és la mateixa i ell està ben posat per manejar eixes 18 mescles que deia abans. Està més jovenet que el Tete. I bueno, no tinc que deixar de parlar de Mari Benavent, que Mari Benavent és la que farà llums i com sempre Mari Benavent a sorprendre-nos i a quedar de forma fantàstica en les llums, que vaig dir jo. Si a part de la meva sòcia el Modono, és un crac, punto. Avui hem sigut més gent de lo normal, avui hem anat a quasi 10 o 12 persones perquè a banda de la complexitat de tant de micro, que venim cansats d'events, a part també n'hi ha audiovisuals, veureu que n'hi ha una doble pantalla i n'hi ha un LED darrere en una projecció per davant, hi ha un poc de complexitat i em veuran fer falta algunes persones més, però bueno, ahí estem pegant-li. La confiança dipositada en ells ve a més engrandida per la possibilitat de comptar amb l'última tecnologia que han encetat aquest atrafegat estiu, sobretot en les presentacions de festes de pobles com aquesta de Montesa. No puc evitar el parlar de l'últim que estem fent. De cara a les presentacions de festes i aquestes coses, hem clavat un poc en el món del mapping, que és això de que els edificis es deconstrueixen o es fan, i ho hem aplicat a lo que són les presentacions del poble, les presentacions d'una festera. De forma que ara estem gastant escenaris neutros darrere en els que nosaltres fem els continguts. Vull dir, per exemple, en un moment donat puguem fer que un fondo siga tot una catedral, o que siga uns pilars, o que siga, no sé, un jardí. És dir, independentment, el que vulguem, és dir, tot en videoprojecció i en aquesta tecnologia, i ho estrenem pronte. Estem en agost i vulguis o no vulguis, ara en tots els puestos són festes i necessiten equips de so, entonces vulguis o no vulguis, tot música no para ara en l'estiu. Encara que tinc que dir que cada vegada més estem treballant més el món del teatre i el món de l'hivern en els teatres, que és un món totalment diferent a este de les verbenes i que cada volta tot música està introduint-se més. I que ha estat tot un èxit. Estiguen atents si volen contactar amb ells. Sols si busqueu Tot Música 2 en internet, segur que trobeu en algun Facebook o una pàgina web nostra, Tot Música 2, el 2 en número, i segur que trobeu alguna cosa. I només ens queda saber com serà l'espectacle abans de gaudir d'ell i que s'ha dividit en 3 parts. Una part que és de música instrumental, començant en Nino Bravo, una altra part de música també de Nino Bravo, per allà, amb cantants, amb guitarristes, molt més orquestat, i després el plat fort que el posarà Troia amb temes de Nino Bravo i temes de proves de Troia. Sobretot s'espera que portem, tots els músics que estem en l'escenari, portem el cor ben obert i portem moltes ganes de passar-s'ho bé i d'oferir un espectacle molt gran i de qualitat. I després d'un audiovisual que repassa la trajectòria de Troia, la primera peça instrumental comença a sonar. Els músics que estem en aquest escenari, que som molts i molt bons, portem el cor ben obert per a tots vostès, perquè tinguin una nit molt bona, perquè ho passeu molt bé i perquè si després del concert podeu ser una mica més feliços, que així no siga. Moltes gràcies. Es continua com no podia ser d'altra manera amb els temes inoblidables del magnífic artista Nino Bravo, com per posar un exemple, La Puerta del Amor. Y así poder tristeza llorar de un ayer cruel infame. Algunas horas allí pensando, pero nada conseguí. Pronto en la cama estaba yo y llorando al fin me dormí. Y entre mis sueños Luis Manuel Ferri Llopis, més conegut pel seu nom artístic Nino Bravo, naixia en Aielo el 3 d'agost de 1944. Va tenir els seus primers contactes amb la música lleugera quan, molt jove encara, forma part del trio semiprofessional Los Hispánicos, per passar després a integrar Los Superson.
En març de 1969 va realitzar la seva presentació al Teatre Principal de Palència, amb un repertori on destacaven versions dels èxits del moment basades principalment en cançons de Tom Jones o John Rawls. Les bones crítiques rebudes li animaren a subscriure contracte per 5 anys amb el segell Phonogram a raó d'un fix de 5.000 pessetes per cançó gravada i un 4% de royalties de les vendes dels seus discos. El single debut contenia 2 temes del prestigiós autor Manuel Alejandro, Como Todos i Es el Viento, encara que l'èxit arribaria en l'estiu de 1970 amb el tema Te quiero de Rafael de León i Augusto Alguero, número 1 de vendes en España. Te quiero, vida mía, te quiero noche y día, no he querido nunca así. Te quiero con ternura, con miedo, con locura, solo vivo para ti. Hace tiempo. L'èxit continuaria amb Noelia i en mesos successius la seva presència començaria a ser habitual en programes de televisió i festivals com el de Rio de Janeiro o Atenes. Que vivo por ella y solo sé que se llama Noelia. Noelia, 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 Noelia. Noelia, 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 Noelia. Tiempo que no he vuelto a verla y no sé qué será de Noelia. Por la noche la busco en la playa y en el silencio yo grito Noelia. Noelia, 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 Noelia. Noelia, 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 Noelia. Noelia, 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 Noelia. Després de l'edició del seu primer àlbum en 1970, la seva popularitat va créixer de manera imponent. En 1972 comença a col·laborar amb l'equip d'autors format per José Luis Armenteros i Pablo Herreros, que li proporcionarien 2 nous èxits en la seva carrera, Un beso i una flor i Libre, temes escrits especialment pensant en les característiques de la veu de l'intèrpret valencià. Piensa que la alambrada solo es un trozo de metal, algo que nunca puede detener sus ansias de volar. Libre como el sol cuando amanece, yo soy libre como el mar. Libre como el ave que escapó de su prisión. Es el Francisco de la Puerta. Ahora. Però just en el moment en què Nino Bravo arribava a la maduresa artística, un accident de tràfic acabaria amb la seva vida en abril de 1973. La notícia el va convertir en un mite amb un prestigi que es manté fins l'actualitat. La seva cançó Amèrica arribaria de nou al número 1 després de la seva mort i des de llavors les reedicions de les seues gravacions han mantingut viu el seu record. I precisament d'aquesta manera és com es recorda cada any al seu poble a través del que més li agradava, cantar. I d'una veu potent i volguda passem als altres homenatjats de la nit, també de Hielo. Me'n recordo que una vegada vaig anar a una boda al coll i només sentir-los dic, està Troia. I em va dir un senyor, dic, sí senyor, vostè és de Hielo? Dic, sí, pues Troia és aquesta Troia. I això sí que han sigut profetes en la seva terra, perquè és que ho valien. Per mi és millor.
Els integrants del grup Troia fan aparició mentre sonen les notes d'una de les seves emblemàtiques cançons, la que més els identifica, el Satisfaction de Rolling Stones. Santa Lucía o La xica de ayer són altres dels clàssics que sonaren en aquesta nit màgica per als components de Troia. Gràcies! Aquí, alcalde Arellano. Molt bé, moltes gràcies. Jo no sabia que mos volíeu tant, collons. Anem a continuar, però abans m'agradaria donar les gràcies també esta nit a una de les persones que ha confiat també en mi per a fer esta producció i no sé com encara l'ha enganyat per a que pugui estar així. És el que ha fet possible tot el muntatge de llum, de so, d'escenari, del que estem gaudint d'esta nit. Des de Tot Música, José i Mari. Gràcies. Moltes gràcies. Troia és també l'encarregada d'interpretar el tema de Nino Bravo Te quiero, junt a aquest ensemble de músics i cantants exclusius. Con mi propio corazón, al llegar la madrugada, mi canción desesperada te dará la explicación. Te quiero, vida mía, te quiero noche y día, no he querido nunca así, quiero con ternura, miedo con locura, solo vivo para ti, y yo te seré siempre. Pues para mí quiero el dolor, desenclavar la luz y el favor. Vivo igual que un niño, te pide con cariño, ven a mí, abrázame. Porque te quiero, te quiero. Te quiero, y hasta el fin te querré. I encara queden sorpreses, ja que també es va comptar amb la presència de Vicent Albero, un dels fundadors de l'orquestra. Tots junts toquen Amigos para siempre, peça acompanyada per una cridanera posada en escena audiovisual on les imatges de cassets no deixen treva. Amigos para siempre, mi mayor, mi mayor. Amigos siempre, mi mayor, el caro bueno. Mi mayor, si será una torre. Hay amigos para siempre. Amigos siempre, mi mayor, mi mayor. Amigos siempre, mi mayor, el caro bueno. Mi mayor, si será una torre. Així tinguem els meravellosos músics que Joan després ja vos explicarà d'on venen cadascú, perquè així n'hi ha, i estan repartits per tota Espanya, però vos tinc que dir que la majoria d'ells són tots valencians. Bueno, n'hi ha un d'allà que està ja treballant allà en Finlàndia, m'entén? Que és el Javi, altres en l'Orquestra Nacional d'Espanya, altres, bueno, estan per ahí perduts, saps? Però avui s'han volgut enjuntar a Sinallado per acompanyar-nos amb nosaltres i en aquest homenatge. Tinc que dir-los a ells que el conjunt Troia ha tingut un plaer
compartir escenari en la vostra companyia. Un fort aplaudiment per a tots ells. Moltes gràcies. Aquesta fou, per tant, una gran vetllada, ja que tothom va gaudir d'un esdeveniment únic, inclòs al programa de festes, que ha rendit tribut a Nino Bravo i al grup Troia, tots grans músics que, així sí, han sigut profetes en la seva terra, en Aielo de Malferit. El jardín y con tus recuerdos partiré lejos de aquí. De día viviré pensando en tus sonrisas, de noche las estrellas me acompañarán. Serás como una luz que alumbre mi camino. Me voy, pero te juro que mañana volveré. Al partir un beso y una flor, un te quiero, una caricia y un adiós. Es ligero equipaje para tan largo viaje. Las penas pesan en el